Dir-me no, on és la casa de Josep. L'altre dia us hauríeu de vestir millor. Perquè per aquí sota surt la veta dels calçotets. Acabaràs de bufar-te de mi. Jo tinc polloquet, no li ensenyis més la sang. Per què ve aquí aquest pastor? I sí que ho soc. Sí? Doncs deveu estudiar per llangardatge de sargantana. Perquè de pastors amb cua no n'havia vist mai cap. Llam de l'infern. Ja n'hi ha prou. Digueu-me, una a l'altra. De seguida, on s'han amagat aquells? Que anaven amb vosaltres en tornant del temple. Qui? Els nubis? Són de viatge. A Suïssa! A Suïssa! A Suïssa! Ara veurem si callarà. Pastor, sembla que t'empara. Més m'omplia d'esprou gran. Per confondre-us tots alhora i deixar-vos aixafats. Per poder us demanava l'adreça. Més no em cal pas. Que amb ma mirada profunda, sense esforç puc penetrar el cor mateix de la terra, com el pregon dels mars. Té molta terra a l'Havana. Deixa casa les ruïnes, prompte els fulls veuran, i en son lloc una foguera no trigarà a flamejar. No comprenc la teva ràbia, és que t'ha fet algun mal la bona gent que aquí habita. Més mal ja no es pot fer. Potser els confons, doncs jo dubto que en tota la Galilea no hi hagi ningú més honrat. Ni ningú que els avantatge en virtut. Si són dos sants. Us heu prendre-se defensa. Tots la prendrem, xics i grans. No temeu la meva ira. Ai, ja li surt foc pels queixals. Però qui és el que t'anà al parc? No ho has endevinat encara? Sols amb la fragància ja t'he conegut, Bergant. No entenc per res del que passa, ni què ve aquí tant vida. Ja tinc la solució. Tu que ets tan bon mos. No te'n vagis. I tan guap. I tan rancoll. I tan... Digue, que se'n vagi, que aquí som gent de pau. Però ja li vaig dir l'any passat. Quanta se'n recorda. Bubú! Bubú, voleu veure com us agafo pels cucos? Pels cucos! Pels cucos, quatre peus de la palleta! Miserable! Vaja, prou, ja s'ha acabat. Vull explicar-me això que tinc mal. Veniu aquí amb sol de merda quan ningú us ha molestat. Voleu fer respectar com si fóssiu algun príncep o algun perfecte romà. No m'has conegut encara? No. Vols mon nom? Digues. Soc Satanàs! Ah!